L'huracà Laura ja ha tocat terra a Louisiana, als Estats Units. La tempesta continua sent de categoria 4 amb vents de 240 km per hora. Unes ràfegues que ho devastaran tot al seu pas. De fet, el governador de l'estat ha advertit que hi haurà parts de Louisiana que quedaran submergides sota l'aigua. Hores abans de l'arribada de Laura, molts ciutadans han intentat protegir els edificis. A més, han arribat equips de recerca i rescat per salvar les vides dels qui no hagin marxat. Laura es continua movent cap al nord del país.